L'escoltisme arriba a Catalunya el 1912 a través de diferents iniciatives. La que té més èxit són els exploradores barceloneses, del capità Pere Rosselló. De tota manera, el plantejament més genuí i adaptat a la realitat catalana surt de l'empenta del polifacètic Josep Maria Batista i Roca, en plena dictadura de Primo de Rivera. Això va portar a que el Batista i Roca passés del plantejament teòric a fer propostes pràctiques. I aleshores, en una famosa conferència al Centre Excursionista de Catalunya, va plantejar quin model de moviment europeu de joventut podria ser el que s'adaptés bé a Catalunya. En resum, voldríem que els nostres fossin tots uns homes de tren i de caràcter, amb l'ardidesa i l'empenta coratjosa que cal per fer progressar totes les activitats i manifestacions col·lectives. Germanó de Minyons de Muntanya té un ràpid creixement i adopta un clar plantejament catalanista. Al costat de Batista i Roca s'hi suma ben aviat mossèn Antoni Batlle, molt vinculat als moviments de renovació pedagògica del moment. A partir de llavors, el moviment escolta incorpora el component religiós. Mossèn Batlle va poder organitzar agrupaments catòlics, de manera que dins els Minyons de Muntanya hi havia unes agrupacions, que eren les catòliques, que capitanejava, que encapçalava mossèn Batlle. L'escoltisme viu com la resta del país la sotragada de la guerra. Una bona part dels caps s'incorporen a les unitats militars o als serveis d'auxili i evacuació. La Generalitat intervé per acabar amb la divisió de l'escoltisme. Des de la Generalitat es va, d'alguna manera, obligar, per les circumstàncies obligar, a la unitat dels dos moviments, el de Minyons de Muntanya i Boy Scouts de Catalunya. Acabada la guerra, els líders del moviment escolta marxen a l'exili, entre ells Batista i Roca i Alexandre Pinyol. Per contra, és mossèn Batlle qui, sota el paraigua de l'Església, esquiva la prohibició i es planteja la represa de l'activitat. I el meu germà, l'Oriol Martorell i jo, que érem uns nanos, ho vam fer de secretari. O sigui que quan va tornar a mossèn Batlle, que estava malalt i no cronava bé, nosaltres el vam ajudar. Llavors ell, quan s'hi va veure, va trobar un forat, va començar a tornar a muntar un grup d'escoltisme per fer l'escoltisme que ell creia que s'havia de fer. Mossèn Batlle fa renéixer un moviment en què conflueixen els antics escoltes i les noves generacions que no volen entrar al Frente de Juventudes Falangista. És al final de la seva vida que mossèn Batlle rebrà el suport que havia buscat dels seus superiors. Des del bisbat, per telèfon, van dir que es nomenava conciliari diocesà d'escoltisme a mossèn Batlle. Jo hi era. Mossèn Batlle va fer un somriure dient, ara, que no puc fer res, ara. Però bé, va emocionar-se i en el fons era el final de reconèixer la tasca que havia fet.